Corre, ja estem així de nou. Avui, dia 21, és dia mundial de la síndrome de Down i venim preparats. I li ho dediquem a tots ells. El tema d'avui, a veure si vol agradar. Música... De pasillo, toma... Veu. Ja no anem. A veure. Anem allà. Gràcies. Demà més.